Casa Solterra, un edifici ple d'història. L'edifici que esteu a punt de visitar existeix des del segle XI. No igual que el veieu ara, evidentment. De fet, esteu a punt de recórrer un camí d'anada i de tornada gràcies a una actuació de la Generalitat de Catalunya que ha permès obrir un recorregut que uneix la ciutat amb la seu dels serveis territorials del Departament de Cultura a Girona. Aquest recorregut ens permetrà conèixer l'edifici i copsar la singularitat d'un lloc on el passat, el present i el futur conflueixen. Ens hi acompanyeu? El primer que trobarem és un pati noble del segle XVIII que continua amb el concepte i l'estructura de la casa medieval, ja que el pati permet la ventilació, la il·luminació i alhora fa de distribuïdor de les estances de la casa. No serà l'únic pati de la casa. Més endavant en trobarem un altre plenament medieval. Aquest pati, però, ha canviat molt. L'any 1983 s'hi va instal·lar una passera per poder accedir d'una banda a l'altra de la planta noble. Aquesta passera va modificar molt l'aspecte i, finalment, va ser enderrocada i retirada el 2023. Avui l'observem amb una harmonia recuperada, amb forjats i obertures rehabilitades o reconstruïdes. A poc avancem cap als espais recuperats de la casa. Entrem a un túnel del temps que ens permet apreciar una de les cases medievals que van acabar sumant-se per conformar el que avui és la Casa Solterra. A l'altra banda de la barrera de fusta que trobem a l'esquerra s'ha conservat miraculosament un pati medieval, amb una columna de factura senzilla, però d'impacte històric evident. Un cop al pati percebem restes de canonades i serveis que ens ensenyen que la Casa Solterra ha estat sempre plena de persones i de vida. Si sortim del pati i retrocedim cap a la dreta, trobem una reixa elevada i una porta metàl·lica que barra l'accés al torrent de Vallnegre, que recorre la casa marcant la fita medieval que servia de partió de les diferents cases. Travessem la porta adovellada i entrem a la sala de la bugaderia. La bugaderia apareix davant nostre amb els cossis de ceràmica negra de quart per fer lleixiu amb la cendra, l'accés al pou i la llar de foc. Un espai ben descriptiu de la vida que omplia la casa i de les divisions socials evidents. Si girem la mirada cap al darrere de la cuina, podem observar el mur més antic de la Casa Solterra del segle XI-XII, amb una evident tècnica constructiva en espina de peix, l'opus spicatum. Si pugem les escaletes del costat del mur, accedim a dues sales petites. I ja acabem el recorregut passant per davant d'un dels dos pous que té la casa, del qual podem apreciar la factura constructiva. Tot pujant les escales accedim a l'últim pati. Monumental tant pels arcs gòtics que tanquen l'espai, procedents del desaparegut convent de Sant Francesc de Girona, com per l'immens til·ler que senyoreja aquest espai obert de la casa. Només ens queda desfer el camí i retornar al carrer, a la via, a l'espai ciutadà que gairebé des de sempre ha presidit aquest casal, aquesta casa de cases, aquest palau que és avui la seu dels Serveis Territorials de Cultura a Girona. Benvinguts i benvingudes a casa vostra, la casa de tothom. La Casa Solterra.